Sì, mi vidi, mi problema. Claro, sí. Znači da je ta strast otužena na propast, kako je rizičnost u tom smislu. Calvers 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. En una sola abrazada. Pues si em pots llegir el vers anterior també. A ja zadnje, Següent és jedna pjesma iz Ida sjećam se, un poema de la serie El el de baix. Sí. També com una idea. Jeli smo se, a svijet je bio kruga u srede. U pismima sam joj govorio o dubini. Nije potrebalo. Našla je crnog saksofonista dok sam ja putovala. Što si rekao, prosto? Ništa nije onakvim. Són uns seminaris que són molt profitosos perquè reuneixen poetes de dues llengües diferents, acompanyats de traductors que els ajuden a fer les versions, i a part de la traducció mateixa d'un gènere que és tan complicat i difícil i subjectiu com la poesia, també es creen uns vincles de relació, d'afecte, d'amistat entre els participants, que jo crec personalment que és la part més productiva, perquè es fa una xarxa de relacions literàries que després sempre és perdurable. I en aquest cas em sembla que entre Croàcia i Catalunya comencen a existir molts llaços, perquè hi ha professors, hi ha traductors, i són dues literatures de dimensions comparables que poden aprendre i estimar molt les unes. Perquè aquí no només es tracta de traduir els poemes i de compartir dues llengües, el croat i el català, que jo desconec, per exemple, el croat, una d'elles, sinó que es tracta d'estudiar els poemes propis per saber com transmetre-ho a la persona que ha de fer feina amb ells, per obtenir un resultat que sigui el mateix que volies amb la teva pròpia feina, en la teva pròpia llengua, que és en la que et saps expressar, no? Aleshores, en aquest sentit, ha sigut fantàstic tenir tots aquests companys de treball, perquè crec que hem connectat molt bé, i a través de, sobretot, català i croat, però també una mica d'anglès, esclar, o italià i altres llengües, ens hem entès perfectament i crec que hem transmès tot el que convenia, totes les pretensions que teníem. Com l'era d'arriscada la meva professió. No veus que la màquina s'escalfa massa i accelera de cop altra vegada i derrapa entre els fluids de la carretera suada? Corre l'òxid i la música d'una emissora de moda. Les dones conduïm més bé, oi? Anem fent la traducció literària. El títol. Com ella, que tiene más experiencia. I més jove i li dius, jo t'ensenyaré com es fan les coses. Kao stil ona iskusna, on nije to. Da. Da, ona uči Da. da vozi, ali voziti je isto. Ok.